Nou vídeo. Avui entutorem tomàquets. El sistema és bastant senzill. Consisteix en posar canyes al principi i al final. Nuguem un extrem del cordell a la primera canya i la portem fins la que tenim a l'altre costat. I donem la volta a la canya i tornem a la primera, rodejant amb el cordell les tomàquets. Cuidant de que no trenquem cap rama. Una vegada tenim el cable passat, l'acomodem per a que no faci mal a la planta. Per exemple, així. Anant amb cuidado en no fer molt mal a la planta, però la tinga ben subjecta. I tornem a tensar. Ara que ja ho tenim tens, és hora de nugar-les per així, en totes. Cada meitat, un nuc. Mireu, així. Ja tenim una part, com podeu veure. El tutor passa per enmig i les agafa. Mireu. Espero que es pugui apreciar bé com ha quedat. Veieu? Jo voldria fer també així, un nuc, com he fet en aquesta. Aquesta sí que l'ha fet per a que la primera estigués ben subjecta. Doncs ja ho veieu. Tomaqueres entutorades. Ara serà anant afegint cordell a mesura que elles vagin creixent. Fins ací el vídeo d'avui. Espero que vos hagi agradat. Era una feina que tenia que fer ja. Avui feia molt d'aire i m'he decidit a fer-la. Deixeu-me en els comentaris com ho feu vosaltres i si vos ha agradat aquest sistema. Fins un altre vídeo. Adeu! Si us ha agradat este vídeo, doneu-li un like i subscriviu-vos al canal. Mua!